Nike Pegasus Turbo Next Nature, sens dubte una bamba molt ràpida, mixta, que jo no descartaria per aquells dies de competició. Així que si vols saber més sobre ella, queda fins al final i sobretot no oblidis subscriure't, que com ja sabeu ajudeu un piló. Ara sí, som-hi! Doncs bueno, començarem amb la sola, sens dubte una sola que ens proporcionarà molt bona tracció amb una gran varietat de terrenys. Això sí, en terrenys humits perdrem una miqueta de tracció. Llavors també és una sola bastant duradera, com podeu veure. Està quasi nova, ja porta uns 100 quilòmetres. L'he ficat tant per camins de terra com per asfalt, com per pista d'atletisme. Sens dubte no m'ha fallat en cap moment. I llavors conec algú que la té i que encara que en terrenys humits no tingui una tracció excessiva, ha notat que és molt millor que en les versions anteriors de Turbo i també en les versions normals de Pegasus. Llavors, a la mitja sola trobarem uns perfils mitjos que ens proporcionaran una gran confortabilitat i un drop de 10 mm que ens proporcionarà, a part de dinamisme, també una gran estabilitat en cas de ser corredors que talonegem. Llavors també hi trobarem el material ZoomX, que és un material que ja trobem amb les bambes d'alta gamma de la casa nord-americana Nike, és a dir, les que porten placa de carbono per competició, però això sí, en aquest cas el trobem reciclat i encapsulat, però això sí, sense perdre reactivitat. A part, això ens donarà un plus de reactivitat en comparació als models de Pegasus normals. I llavors, tot i ser un material tou en comparació al React, sí que és cert que com parteix de la base de les Pegasus normals, doncs tindrem molt bona estabilitat. Llavors, en quant a l'upper, sí que és cert que al principi ens el trobarem rígid i bastant cenyit, però a mesura que l'anirem sumant quilòmetres, cada cop el notarem més còmode, almenys jo personalment. Llavors, l'upper segueix la mateixa línia que les Alphafly, que qui n'hagi tingut, doncs són com un mitjó, com podeu veure, la llengueta va completament enganxada en l'upper. Això el que es proporcionarà és que se'ns objecti millor el peu i que no se'ns mogui la llengueta i això no ens molesti durant la cursa o l'entrenament. Llavors, el sistema de subjecció és un sistema de subjecció clàssica per cordons que ens lligarà la sabata perfectament i que en cap moment se'ns deslligaran els cordons. I llavors trobem un xassis a darrere molt ben reforçat, com veieu estic fent molta força i no se'ns doblega. Això ens proporcionarà millor estabilitat en cas de talonejar i també millor estabilitat en el turmell mentre estiguem corrents. Llavors, en la part interna del coll trobem uns acolxats que, a part de proporcionar-nos comoditat, també ens proporcionaran millor estabilitat en el turmell, ja que ens els subjectaran millor. Llavors, en cas que hi hagi corredors que portin plantilles de podola, com per exemple és el meu cas, doncs la plantilla hi cap perfectament i en cap moment notarem que ens apreta el peu. Una recomanació que us faig és que el que és el mitjó sigui un mitjó finet, ja que és una bamba un puntet cenyida. I llavors, en quant a la plantilla de sèrie, està una miqueta enganxada, però això sí, es pot treure fàcilment. Llavors, en quant a corredors, és una bamba que recomano per a aquells corredors que pesin màxim 75 quilos en el cas dels homes i 65 en el cas de les dones, que rondin ritmes entre els 3.30, 3.40 i 4.50, 4.40, i que busquin una bamba per aquells dies de qualitat o rodatges alegres, ja que per rodatges tranquils ja hi ha les Pegasus normals, i també per aquells dies de competició i no els interessi utilitzar una bamba en placa de carbono. Llavors, en quant a distància, és una bamba ideal des dels 5K fins als 21, però això sí, si la voleu estirar fins a la distància marató, us recomano que sigueu un corredor amb molt bona tècnica de carrera, i ja que la protecció i l'amortiguació serà una miqueta justeta a partir d'aquesta distància. Llavors té un pes d'una mitja de 250 grams, sí que és veritat que varia depenent del model, si és per home, per noia i també depenent de la talla de la bamba.
però ronda un pes mig d'uns 250 quilos en el cas dels homes i uns 220 aproximadament en el cas doncs, de les dones. Sí que és cert que són més lleugeres que les Pegasus normals, que les Pegasus normals pesen uns 270 grams, crec, si no vaig mal encaminat, però això sí, pesen una miqueta més que els models anteriors de turbo. Això sí, encara que pesin uns 250 grams, és una bamba que un cop te la fiques i corres amb ella, es nota una bamba molt i molt lleugera. En quant al preu, té un preu de sortida de 150 euros, però això sí, com sempre dic jo, si dediqueu una estona a buscar per internet la trobareu molt més barata. Actualment les podeu trobar inclús per 90 euros, així que val la pena dedicar una estona a buscar per internet. En resum, una bamba ideal per aquells dies de qualitat, reactiva, còmoda i molt estable, també ideal per aquell corredor que busqui una bamba una miqueta per tot i des del meu punt de vista, una bamba ideal per aquells dies de competició. Així que si t'ha agradat el vídeo, dona-li un bon like, subscriu-te per més i ara sí, fins la pròxima.